Dilluns 4. Valencià. Competència lectora. Pàgina 210-211. Activitats 1. Cal que hem llegit la lectura clarament per a poder contestar aquestes preguntes. Exercici número 1. Pregunta: on viu Joana i Aina? Molt bé. Aquests exercicis els he contestat a través de en un document, en un text, en un document Word, en un document de text Word. Ho he fet per a que sapigueu un format de com teniu que entregar-me cada vegada que ho feu en un Word. Posareu primer l'assignatura, en aquest cas valencià, la pàgina, el número de pàgina i les activitats que cal fer. I després ja contestarem posant el número de l'activitat i si n'hi ha punts, un puntet per a cada resposta. Molt bé, responem a la primera pregunta. Joana viu en un pis i Aina viu en una llar infantil. Segona pregunta. Qui viu cada una? Joana viu amb sa mare i Aina amb altres xiquets i persones majors que les cuiden. Què és una llar infantil? Un lloc on viuen els xiquets que per alguna circumstància no tenen familiars que es puguen fer-se càrrec d'ells. Quina és la situació dels xiquets que hi viuen? Aquests xiquets estan atesos per professionals i, en molts casos, també per voluntaris igualment. És habitual que les persones i entitats hi col·laboren amb diners, roba, etc. Molt bé, anem a l'exercici número 5. Respon. Quina diferència hi ha entre un diari i un blog? Veu, així he posat el número 5 i el primer punt. Un diari s'escriu generalment en paper, tots els dies i de forma privada. En un blog no s'escriu necessàriament cada dia i les coses que s'hi conten solen ser públiques perquè el blog es publica a internet. Segon punt. Per què escriu Aina un diari i no un blog? Podia escriure un blog? Aina escriu un diari i no un blog perquè viu en una llar infantil i és possible que només pugui escriure en un quadern. Per a escriure en un blog necessitaria un ordinador i connexió a internet. Potser no disposa de cap de les dues coses. Molt bé, anem ara a respondre a l'exercici 9. Diu, quina de les xiquetes té una vida més còmoda? L'exercici 9, primer punt. Joana té una vida més còmoda. Quina està més satisfeta en la seva vida? Aina està més satisfeta amb la seva vida, ja que Joana està fastiguejada i no para de queixar-se. Quina xiqueta té més coses? Quina valora més les coses que té? Joana té més coses. Aina, tot i tindre menys coses, les valora més. Molt bé, així hem acabat els exercicis. Posaríem el nom baix a l'esquerra, el vostre nom i el primer cognom, i ja enviaria el text. Molt bé, espero que vos hagi eixit bé. Adeu.